Bé, fa uns mesos vam votar el pressupost, avui votem l'execució del pressupost passat. Igual que amb el pressupost d'aquest any tenim motius per votar-hi en contra. Intentaré exposar només alguns per no fer-me massa llarg. Primer, els ingressos, està sí, correcte, hi ha molts més ingressos que despeses, són 73 milions i mig, dels quals es consideren consolidats 66,7. El pressupost de 2016, els ingressos estan pressupostats en 61,8, quan nosaltres, que són gairebé 5 milions més. Quan nosaltres parlàvem de no pujar l'IBI un 22%, es podia fer, home, doncs potser sí. Quan vam demanar baixar els impostos, la taxa d'escombraries als comerciants, també es podia fer, potser també. Es prefereix tenir un bon romanent, com heu tingut, per poder amortitzar el pòdium. Després també hi ha molts contractes amb empreses que ja vam dir que no ens agradava aquesta distribució. Després, per altra banda, també es consoliden els comptes de les empreses municipals i a vegades sempre comentem i tenim la discussió, senyor Gutiérrez, vostè i jo, sobre la informació que tenim, i sí que és veritat que en tenim molta, però de vegades ens falta una mica, i ens falta una mica, sobretot, ara li faré un cas, perquè no acabem d'entendre la consolidació i esperem que ja en rebrem. Aquest any, 2015, Vimet va tenir unes pèrdues d'explotació, un resultat d'explotació negatiu de 2 milions d'euros, gairebé. Però al final es converteixen en beneficis perquè es fa una imputació de 2 milions per uns impostos que se suposa que ens podem deduir perquè tindrem beneficis en un futur i llavors això ho podrem cobrir. Bé, doncs dius, bueno, potser sí, i llavors mires la xifra de negoci del 2015 i dius, ostres, si la xifra de negoci només són 1.350.000, potser és el que és normal, que gairebé tot sigui per cobrir els sous i poca cosa més. Però si mires la xifra de negoci de 2014 eren 8 milions, s'ha baixat 6 vegades la xifra de negoci del 15 respecte al 14 i s'han augmentat els salaris un 6%. Clar, dius, ostres, així de 14 a 15 no anem bé, mirem una mica més enllà, mirem 10 anys enrere, i en 10 anys enrere pràcticament la majoria han estat amb resultat negatiu, i d'uns quants milions, sumen uns quants milions. El que passa és que això sí que necessitaríem que ens passessin més documentació per acabar de fer la suma correcta i no dir una xifra que estimem entre 15 i 16 milions en 10 anys, però no ho tenim molt clar. Llavors, no acabem d'entendre amb aquests números com s'ha fet a l'apunt per als beneficis futurs, perquè s'hauria de vendre molt de patrimoni, potser sí que es ven molt de patrimoni i es ven a un import molt superior del que està marcat en llibres, no? I el benefici ho fa. Però també el 2015, també, si no recordo malament, se'ns va comentar que els resultats serien positius i a la vista està que no ho han estat. Després, sobre l'estat de patrimoni, també hi ha finques que no acaben d'estar valorades d'una manera molt... No sé, no acabem d'entendre per què la finca el terreny que tenen al carrer Pallac, sota l'edifici de la Vergonya, el tenen valorat tan baix i se'ns va justificar que ja se faria l'apunt i es regularitzaria i es posaria en el valor de mercat. Es podia fer ja, no?, el valor de mercat o... Potser després sí que és una plusvàlua que després acaba repercutint a Vimet. Llavors, per alguns motius, i entre els quals estan aquests, votarem en contra. Moltes gràcies.